una gran xocolatada, desenes de globus i molta gent han ocupat el parc de Can Ginestar en el dia de la seva inauguració. Aquest espai, recuperat per al barri Montserratina, acull un bosc mediterrani i una zona de jocs infantils. El que hem volgut és no intervindre gaire, perquè aquí la natura ja havia fet una bona feina i per tant el que hem fet ha sigut camins, senyalitzacions, llums, per tant que es pugui passejar, que es pugui estar, que pugui ser un espai agradable. Per altra part, amb l'entorn també, el que hem fet és arreglar les voreres, soterrar contenidors, canviar algunes direccions, seguint també suggeriments que ens han fet els veïns de la zona, i jo crec que el que hem fet ha sigut arreglar aquesta part de la ciutat, que fins ara era una part que no era pública, que hem aconseguit per Viladecans. El condicionament del parc és només la primera de les dues actuacions previstes per aquest espai. També es preveu la creació d'un equipament municipal i la recuperació de la masia. Més endavant el que farem serà la construcció i la posta en funcionament, això ja serà més endavant, evidentment, d'un centre cívic per tot el barri, on hi hagi tant equipaments esportius com equipaments ciutadans, biblioteca, etc etc. Al costat d'aquesta masia, que evidentment passa a ser un patrimoni per tot el municipi. En general, els assistents van mostrar la seva satisfacció per comptar amb un bosc dins de la ciutat. És molt gran, i en aquesta zona no n'hi ha parcs tan grans, l'únic que tenim és el gran d'aquí baix, la Torrent de Ballester, i penso que és una bona cosa per aquesta zona de Viladecans. A mi em sembla molt bé perquè han posat molts jocs per nens i és hora que posin un parc molt públic i que cabi molta gent. Muy bien para la tercera edad, para los niños, para que se diviertan. Entre els grans beneficiats amb l'obertura d'aquest nou espai verd es troben els més menuts, que disposen de diferents instal·lacions d'esbarjo.